estigueu tots bé. Ara anem a compartir una estoneta junts i farem una sessió d'EMAT, d'acord? De mates, recordeu? Som-hi, anem a preparar-nos. Per començar, començarem amb els ditets. Preparem les mans, molt bé. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jum! Molt bé, fantàstic! Molt bé, ja hem mogut una miqueta els dits i ara tindrem els dits preparats perquè començarem amb el càlcul mental. Per fer el càlcul mental ho fem amb els problemes, d'acord? Jo us diré el problema i recordeu, pensem, preparem i mostrem, d'acord? Molt bé. Comencem amb el primer problema, les orelles ben preparades, Perfecte. Si jo tinc 3 caramels i la Berta me'n dona 2, pensem, preparem i mostrem. Quants en tindrem? 5! Molt bé! Fantàstic! Tornem a preparar les manetes. Vinga, som-hi! El segon problema. Si el Joan em dona 2 caniques, la Jana em dona 2 caniques i en Miquel em dona 2 caniques més, pensem, preparem i mostrem. 6 caniques! Fantàstic! Molt bé, ho esteu fent molt bé. Vinga, anem-hi. Som-hi. Anem a continuar l'últim problema. Molt bé. Si l'Enric, la Mar i l'Aina em donen 3 galetes cadascú, pensem, preparem i mostrem. Quantes galetes tindrem? 9 galetes! Molt bé! Els heu fet molt bé, Perfecte! Molt bé, doncs anem a continuar la sessió. Ara que ja hem fet això i hem comptat, començarem. Avui parlarem de les figures geomètriques, recordeu? El cercle, que no té cap vèrtex, cap punta, per tant, pot rodar. El triangle, que té 1, 2 i 3 vèrtexs, 3 puntes, no pot rodar. El quadrat, 1, 2, 3, 4 vèrtexs amb 4 costats, tampoc roda. I el rectangle, 1, 2, 3, 4 vèrtexs, com el quadrat, però fixeu-vos, anem a mirar-los. Són iguals? Els costats són iguals? Molt bé, no. El quadrat té els 4 costats de la mateixa longitud, però el rectangle té 2 costats llargs i 2 més curts. Molt bé. Jo he buscat per casa meva algunes coses de material. He trobat canyes, he trobat bastonets d'aquests per fer brotxetes, he trobat escuradents, he trobat també gometes. I he pensat que amb això podia fer figures geomètriques. Per fer el cercle puc utilitzar la gometa, si la deixo sense tocar-la, no té cap vèrtex i em surt el cercle. Molt bé. Vaig a intentar amb les canyetes fer un triangle. Aviam, 1, 2, 3. Si té 3 costats, necessitaré 3 canyetes. 1, 2 i 3. Fantàstic. Molt bé. Aviam el quadrat. 4 costats. Molt bé. I han de ser iguals, les canyes són totes iguals. Així m'anirà molt bé per poder-ho fer. Molt bé. 4 vèrtexs. I anem a intentar el rectangle.
Molt bé. Dos costats més llargs i dos més curts. Utilitzaré l'escuradents. Molt bé. I podem fer més figures geomètriques. Podem intentar posar més costats. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Ah, i tinc aquí, amb les gometes també sabeu què podem fer? Recordeu a la classe que amb les gomes ens posem els nens i diem per fer un triangle, quants nens? Quants vèrtexs? 1, 2, 3, i ens posàvem els nens. Ara, com no tinc ni les gomes ni tinc els nens, ho faré amb els meus ditets. Puc fer, per exemple, un rectangle. Mireu, ja estiro. Quants dits he posat? 1, 2, 3 i 4, perquè té 4 vèrtexs. Fantàstic. Molt bé, segur que us està sortint molt bé. Molt bé, ho esteu fent molt bé. Ai, ara portem molta estona asseguts. Què us sembla si ens movem una miqueta? Jo se m'acut anar per casa i buscar coses amb aquestes formes que hem parlat. Vale? Jo ho vaig intentar. I ens tornem i quedem aquí un altre cop, d'acord? Aviam quantes trobem. Vinga, fins ara. Ja torno a estar aquí, que em cauen les coses perquè vinc molt carregada. És el que he trobat amb aquesta estoneta que us he dit. Ai, començo a col·locar una polsera en forma de cercle, una espalmeta en forma de cercle, ui, el menjar del meu peixet en forma de cercle. Oh, he trobat un triangle, recordeu l'ambient de música que utilitzem el triangle? Molt bé. He trobat una espelma que té un barret en forma de triangle. Posarem aquí també. Un tovalló. Dos costats iguals, sí. Doncs és un quadrat. Molt bé. Un joc. Molt divertit també. Dos costats iguals, sí. Doncs aquí. Una tablet. Dos costats més llargs i dos més curts. Un rectangle. I un llibre, també. Perfecte, ho posarem aquí. Segur que heu trobat moltes coses, vosaltres. Això és el que he trobat jo ara amb aquesta estoneta, però segur que en tinc moltes més per casa amb aquestes formes. Molt bé. Bueno, Déu-n'hi-do, hem fet feina amb les figures geomètriques. I per acabar, com que ja sé que sou molt artistes, pensarem què podem dibuixar en forma de cercle, de triangle, de quadrat i de rectangle. Anem a mirar. Jo en forma de cercle he pensat un rellotge. En forma de triangle he pensat un tall de síndria. En forma de quadrat, una cara d'un dau. Recordeu, el dau té volum, és un cub, però una cara té la forma de quadrat. Molt bé. I en forma de rectangle, una porta. Molt bé, segur que teniu moltes idees vosaltres. Doncs, si voleu, podeu fer algun dibuixet amb aquestes formes, o bé amb un paper podeu enganxar amb escuradents, o amb pals, o amb canyes, formes geomètriques, i si les voleu ensenyar o us les podeu enviar, estarem encantades, d'acord? Doncs moltes gràcies. Vinga, un petonet molt fort.